Lucas desde San Carlos, sí, señor caballero. La representación que también tiene un poco de fe, es un gran petit recado. Moltes gràcies, repitents, i fins la pròxima. Segon grup que està preparat, com vulgués ser. Segon grup. Què sou? Vení Carlot, eh? Vení Carlanders. Vale, que bo. Vení Carlot, gràcies per la vostra assistència. Un petit record d'esta vinguda a Sant Jaume. Ha d'aprofitar tot per avançar-nos, eh? Sempre. Un altre grup, un altre grup, qui hi ha preparat? Veneu un altre, sisplau. Un altre grup, que esteu vidagals, que sou camarades. Un altre grup, per favor, veniu. Camarades, vinga, camarades, aquí. Un altre aplaudiment. Camarades. Un petit detall de la vostra generositat. Bé, un altre grup. Ja tenim un altre per aquí. Aviam. Qui sou? Qui sou? Del Tebre. Ah, molt bé, avant, home. No li hagués vergonya, avant, que és com si estessis a casa aquí. Vamos, estàs a casa. Un altre grup. Qui ha preparat? Aviam, al davant. Ah, tenim els dansaires de Càlix. Molt bé, aquí els tenim. Molts altres palets que ens venen de molt a lluny, amb saires de Càlix. Molt bé, moltes gràcies. Calijón, us dic, vull dir, eh? Calijón. Un altre grup, qui mos falta? A veure, qui mos falta? Mos falta algú? Qui veig? Qui veig? Qui veig? Qui veig? Molt bé, estirem aquí. Mirant que guapos. Si posen els millors joves. Molt bé, gràcies també. Qui vens per l'esforç? Qui més queda? Qui em queda? Sant Jaume? Ah, Sant Jaume també té regal. A veure, qui ve? Sí, ho planté. Ho planté de Sant Jaume i m'he recollit el regal. Un aplaudiment. Vinga, va. Molt bé, ho fan tot, sí? Gràcies a les autoritats. Ho sento un altre dia i ho vam passar molt d'alguna cosa. Hola, bona tarda a tots. Mireu, això és simplement que volem fer un convit a tots els grups que han vingut avui, perquè el dia 17 de juliol se fa a Móra d'Ebre unes jornades de música tradicional i se farà un boreo com un poc una festa com la que acabem de fer aquí avui, i a tots els grups es convida el 17 de juliol a Móra d'Ebre a un dinar. Esteu convidats i el boreo que es farà allí en nom de la rondalla dels postres que organitza este acte que es diu Ebrefolk. 17 de juliol a Móra d'Ebre. Tots els grups que avui heu participat esteu convidats a dinar i a la festa. Moltíssimes gràcies. Molt bé, la festa continua. Bé, i ja per acabar, com és de costum en aquestes trobades, tots els grups que han participat ara participaran en una foto comú aquí a la plaça. El grup es deleitarà en un bolero, Bolero, Sofia, Sofia i la Ronda de l'Esports. Tots els grups, va, veniu cap aquí al centre, que nosaltres acabem ballant tots junts. Sempre és la costa de l'Esports. Veu-me'n tots. I a l'acabar aquesta peça, serà el final de l'acte, ho recordem als participants, que allà on us heu vestit, allà al casal, tenim un petit refrigeri per a compensar els esforços i les calors. D'acord? I treballadors, la festa final que és aquesta foto conjunta aquí a la plaça. Sergi, és una foto, un bolero.
modelo a la seguidilla. Miguel.